Volíem comentar alguns temes. El primer és sobre els pressupostos de la Generalitat. Eh, ho venim dient els darrers dies, però bueno, volem insistir, i és que van tard. El govern de Torra ha començat un pressing comú sense fer una proposta concreta sobre els pressupostos que Catalunya necessita i que per nosaltres són uns pressupostos socials que han de deixar enrere les polítiques d'Artur Mas i que han de dibuixar una Catalunya fortament social, feminista i ecologista. De moment només coneixem alguns detalls a través d'una entrevista que va donar l'Albert Castellanos, que és el secretari general del Departament, i que ha parlat d'un augment de despesa de 1.600 milions d'euros, que a més diu que ja estan compromesos i amb els quals solament es podran fer alguns gestos en matèries estratègiques per nosaltres, com són les taxes universitàries, la formació professional o l'educació infantil. A més, pel que ha comentat, tampoc contempla una reforma fiscal que és el que nosaltres veníem demanant. Com ens temien, no solament van tard, sinó que a més sembla que són un pedaç per sortir del pas després d'anys de retallades. Per nosaltres el que Catalunya necessita són uns pressupostos que han de ser expansius, que compten amb recursos públics per recuperar les condicions de vida de la gent comuna. I aquests recursos públics bàsicament poden vindre per dos vies. La primera és a través de les partides dels pressupostos generals de l'Estat, que ens arribarien 2.200 milions d'euros a Catalunya, i d'una altra seria a través d'una reforma fiscal que ha de ser per nosaltres una fiscalitat verda i que elimini els privilegis fiscals per als rics en patrimoni, en successions i en donacions. També volia apuntar un altre, un altre tema, que és molt es parla de si es pot donar suport als pressupostos generals de l'Estat o no si és incompatible o no amb la defensa de la llibertat dels presos i les preses polítiques, nosaltres no creiem que siguen dues qüestions incompatibles, sinó creiem que en dues posicions es poden i, de fet, s'han de defensar. Creiem que el nostre deure és seguir fomentant i treballant per un diàleg real, exigint i posant totes les mesures necessàries per treballar per la llibertat dels presos i les preses polítiques, però alhora, al mateix temps, hem de millorar la vida de la gent. Per tant, per nosaltres els pressupostos generals de l'Estat serien la vitamina fonamental per tindre uns pressupostos a Catalunya que siguin saludables per la majoria social. I a més d'això us volíem comentar un parell d'iniciatives que portarem al ple d'aquesta setmana. La primera és la interpel·lació sobre la situació laboral de les cambreres de pis, que coneixen com aquells, perquè ens sembla que la lluita per les seves condicions de vida representa la lluita de tot un país, un país com Catalunya, on el turisme és un dels eixos del seu model productiu i on la riquesa generada pel treball i per l'explotació del territori s'acumula fins ara en mans d'uns pocs, mentre que l'esforç i el sacrifici es reparteixen entre la majoria. Per tant, volem treballar per millorar les condicions de vida d'aquestes treballadores i a més també portem una moció sobre transport públic on demanem més recursos per poder congelar les tarifes de l'ATM eh, per 2019, per posar en marxa el 2019 també el funcionament de la T-Mobilitat, per tant, per acabar amb el sistema tarifari de zones, que fa que la gent de Terrassa, que és la zona 3 o la zona de Manresa, que és la zona 6, pague preus estratosfèrics per utilitzar el transport públic. Hem d'acabar amb aquesta situació i a més també volem impulsar un calendari d'infraestructures per al tren tram del Camp de Tarragona, per al tram central de la Línia 9 i l'impuls de la connexió del tramvia per la Diagonal. I a partir d'aquí, si necessiteu, teniu alguna pregunta. Sí, jo, pel que fa als pressupostos, dos qüestions. Eh... Diguis. La primera diu dieu que han començat un pressing comuns. Mm -hmm. eh, voldria saber eh, exactament a què es refereix, quin tipus de pressing s'està fent per part del govern i de l'altra, aquests 2200 milions que diu que arribarien eh, si s'aprovessin els pressupostos de l'Estat. Sí. Vostès a, a, abonen la teoria que sense pressupostos de l'Estat no és possible que aquests 2200 milions arribin a Catalunya, i ho dic perquè el govern està criticant aquestes xifres dient que, per exemple, l'objectiu de dèficit no cal aprovar uns pressupostos per canviar-lo, uh -huh. que els deutes amb la Generalitat no cal uns pressupostos per canviar-lo i, per exemple, amb l'IVA, que és un error del, de l'anterior ministre d'Hisenda, no cal uns pressupostos per, per enviar-los a la Generalitat. Sí, bueno, el, el pressing en comuns, no només ho diem nosaltres, està veient cada vegada que hay, no? que una intervenció del president o d'algun de membre del govern sempre ens interpel·la i es dirigeix a Catalunya en com ho podem dient que necessiten el nostre suport per tirar endavant uns pressupostos i que confien i que compten amb nosaltres. Per tant, nosaltres no ens tanquem en banda, mai ho hem fet, a nosaltres ens agradaria i considerem que Catalunya necessita uns pressupostos, però ja hem avisat, per activa i per passiva, que no podem aprovar ni donar suport a qualsevol pressupostos i hem posat de fet les nostres condicions, que és una reforma fiscal, que és perspectiva de gènere, que és que contemplen també les necessitats dels municipis i dels ajuntaments, amb una reforma fiscal i que a més han de ser socials i per tant revertir retallades. I pel que diuen de si es necessiten, no? si es necessita aprovar els pressupostos generals de l'Estat o no per poder tindre uns pressupostos socials a Catalunya, a mi m'agradaria uh, recordar que és cert que n'hi ha alguna de les mesures de les quals es parla que es podrien aprovar per via decret, però també he de dir que els pressupostos són una via més efectiva i més ràpida, perquè no has de passar per la mesa del Congrés, que ara mateixa està en mans de la dreta, està en mans del Partit Popular i de Ciutadans, de manera que podrien vetar alguna de les propostes civiles iniciatives. A més, n'hi ha partides concretes que necessiten dels pressupostos, i posaré dos exemples només, dependència, per exemple, necessiten 850 milions d'euros per tirar endavant unes polítiques que realment responguen a les necessitats que n'hi ha ara mateix en dependència o el tema de la vivenda pública. Ara que per primer cop sembla que el govern espanyol es podria implicar en la construcció de noves vivendes i en els pressupostos i conjuntament amb les altres mesures que acompanyen els pressupostos hem aconseguit, que és la construcció de 20.000 vivendes eh, públiques per tot l'Estat, no arribarien si no tinguérem els pressupostos. I a més és que sense els pressupostos generals de l'Estat, els pressupostos de la Generalitat i dels municipis no podria créixer. I, I en tot cas, amb el pressing que dieu sentir vosaltres, no considereu que el fet de dir que si no s'aproven els pressupostos no hi podran haver uns pressupostos socials és un pressing cap als partits que els han d'aprovar al Congrés dels Diputats? Jo més que un pressing ho veig una realitat. És a dir, si no arriben els suficients diners per poder tindre uns pressupostos socials a Catalunya, nosaltres ja anunciem que no podrem donar suport a uns pressupostos que al final sembla que només seran un pedaç processista i que continuen en la línia de les retallades de dels últims anys que jo crec que tan de mal han fet a Catalunya i que han fet que acabem liderant podis com per exemple ser eh, els primers de l'estat en desnonaments, en atur juvenil, en ba en abaixada o en pèrdua de en pèrdua de poder adquisitiu, en la pujada dels preus de les taxes universitàries, en que no estiguem finançant el 0-3, vull dir, és que <laughs> liderem, liderem set podis de la vergonya que per nosaltres s han de revertir en aquests pressupostos. Per deixar-ho clar, Digues. si, si no hi ha pressupostos de l'Estat, no donareu suport als pressupostos de la Generalitat? Si no n'hi ha pressupostos de l'Estat, pel que ens han dit des del propi departament, no n'hi haurà suficients diners per poder tindre uns pressupostos veritablement socials a Catalunya. I, per tant, no li podrem donar suport. I afegeixo, Digues. encara que Esquerra i el PDeCAT s'avinguessin a aprovar els pressupostos d'Ada Colau? Sí, és que no estem parlant en cap cas d'un intercanvi de cromos. El que estem dient és, necessitem uns pressupostos socials per Catalunya, quines són les vies per millorar el finançament que hi ha a Catalunya, són els diners que arriben dels pressupostos generals de l'Estat i és una reforma fiscal. Per tant, creiem que aquestes dues eines són les que han de tirar endavant per poder insisteixo, revertir les retallades que estem patint des de fa molts anys.